molta part de la meva obra, no amb aquesta, sinó en general, sempre he intentat introduir poesia. La poesia com a celebració del poeta. El poeta jo crec que és un personatge clau en la societat. Jo crec que d'una forma molt anònima va alimentant i fent créixer la societat, el ser humà. Jo crec que és el gran personatge que ens ajuda a ser millors. I aquest és un petit homenatge al poeta. Per què dic això? Ho dic això perquè jo crec que poeta, ànima, emoció, totes les coses que a vegades ens depassen, que sembla que no serveixin per res perquè no són tocables, no són mesurables, no tenen pes ni mesura, diem, són poètiques. Però quasi com d'una manera despectiva. No, són importantíssimament perquè són poètiques. Jo crec que per una casualitat de la vida aquesta plaça està en un lloc d'una gran bellesa, perquè està com comprimida entre dues muntanyes i encara dona més força aquesta vall. I sembla que l'únic lloc de sortida sigui cap al cel, que encara dona més espiritualitat. I crec que aquesta peça era molt adequada perquè quan tu la veus t'obliga a mirar cap amunt. T'obliga a mirar cap amunt i compleix tot, jo crec que tota la metàfora del poeta, que és elevar la nostra espiritualitat. En cultures antigues es comparava el ser humà amb l'ocell, perquè deia que era l'únic animal nascut a la terra amb capacitat de volar. I aquesta imatge de l'ocell i el ser humà jo crec que és inexplicable si no és gràcies a la poesia. Jo crec que la relació d'amistat amb el banc, amb el BPA, amb la família Cierco, amb el Joan Pau, ve de l'amor comú a l'art. I ells tenen una col·lecció d'obres meves, jo començo a dir, ja crec que per molt important, però sí que faltava la peça en l'espai públic, de la seva ciutat, del seu país. Andorra em va contactar fa 20 anys per fer una peça aquí. I per 1000 raons no va ser possible en aquells moments. Jo crec que ha valgut la pena esperar 20 anys perquè aquesta peça és meravellosa. Jo crec que aquesta és la peça. Per això que les coses arriben en el moment just i amb la gent adequada. I jo crec que hi ha hagut aquesta conjunció magnífica de la família Cierco, de la Rosa, que m'ha donat tot el seu suport com a cònsol, i jo que tenia l'obra adequada. Jo crec que aquestes tres coses han funcionat i és el que jo a vegades dic el miracle en l'espai públic. No és només un èxit de l'artista, també és un èxit dels àngels que protegeixen aquest artista. I aquí els hi trobem. Que s'encenguin els llums!